Estado hispánico, l'estat de pandereta que ens ocupa amb K, no deixa de sorprendre'ns cada dia, cada hora, cada minut i cada segon. Molts són els fets que els diferents estaments d'aquesta monarquia bananera fan que els súbdits espanyols, sobretot aquells que són forçats a ser-ho contra la nostra voluntat, sentim autèntica vergonya, ràbia, impotència i fàstic. L'última malifeta ha estat digna de la picaresca del siglo de oro. Els càrrecs militars i de la Guàrdia Civil es van vaccinar contra la Covid sense que estiguessin considerats dins dels grups de preferència i emergència. El jefe del Estado Mayor de la Defensa, el general Miguel Ángel Villarroya, ja ho dèiem ahir amb el Gerard CC, aquell militar que ens alliçonava a les rodes de premsa al costat de l'Illa i del Simón, i tota una sèrie d'oficials i alts càrrecs van vaccinar-se en un clar abús de càrrec i d'autoritat. M'imagino la situació i crec que podria posar-hi les paraules aproximades. Coño, Paco, aquí el general, ¿me pillas unas cajas de vacunas? Que tengo unos colegas que vamos a vacunarnos. Bueno, mi general, no sé si deberíamos seguir el protocolo de preferencias establecido. Coño, ¿qué coño de protocolo ni protocolo? Que las quiero aquí a las 3 en punto. Mi general, ya han llegado las vacunas. Pues venga, a pincharse todos, venga. Paco, ¿a dónde vas? Bueno, a pincharme la vacuna. Tú estás tonto. Tú no tienes ni cargo ni medallas. Estás tonto. Tú a esperar, com los pringaus, pardillo. En fi. I com sempre la ciutadania ens quedem esparverats mirant com passen aquestes injustícies, esperant que algun dia, en un futur més llunyà que proper, ens avisin per posar-nos el vaccí. Patint si un dia ens devem en fabrícula i mirant de deduir si és un encostipat comú, una grip normal o la merda del virus. De moment, aquest general l'ha dimitit en vistes de la seva destitució imminent. Però els altres que també s'han vaccinat dimitiran? Dimitiran el jefe del EMACON, Fernando García González Valerio? I dimitirà el comandante del MOPS, Francisco Braco, i els seus adjunts, Carlos Prada Larrea i Francisco Vidal Fernández?